Sí, tindríem unes quantes preguntes i uns quants pregs. Amb preguntes començaríem. A veure, hem llegit al Boletí Oficial de la província del 16 d'abril un edicte de l'Ajuntament d'Almacelles en què és l'explotació del bar de les piscines municipals. Per tant, entenem que s'ha rescindit el contracte a les persones que ho gestionaven fins ara. La pregunta és, s'ha rescindit? I si és així, s'ha tingut que pagar indemnització? A quan ens cedeix aquesta indemnització? O s'ha arribat a un acord amb aquesta gent? Ens agradaria que ens expliquéssiu com ha quedat la situació amb els arrendataris que hi havia fins ara al bar de les piscines. També voldríem saber per quin motiu el passat dissabte 26 d'abril la Rambla de la Generalitat va estar a les fosques materialment tota la nit. Si va passar alguna cosa o en fi. I també, ara que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha estimat el recurs interposat per Habitatge Social S.A. i la Junta de Compensació del Pla Parcial Industrial del Conte, per part de l'equip de govern, què es pensa fer amb aquesta zona del poble? Com se pensa desenvolupar ara? I amb pregs, tornem a insistir, demanem que s'arrangi d'una vegada els forats que hi ha al carrer Maria Rúbies, davant de l'Institut, i al carrer Pallars, davant del taller Sobies. També demanaríem, que és a través d'unes queixes que han tingut uns veïns, que es netegi l'entorn del Tossal del Vilot. I per final demanaríem que els grups d'Esquerra i de Convergència que parlin amb els seus parlamentaris i que demà a la Comissió d'Agricultura i Ramaderia i Pesca que hi ha al Parlament de Catalunya hi ha una proposta de resolució en què es demani que no es tanqui l'oficina agrària d'Almacelles. I a la d'Almacelles d'Alcarràs és una proposició que presenta el grup parlamentari socialista i demanaríem que els grups parlamentaris d'Esquerra i de Convergència donin suport amb aquesta proposta i que l'oficina d'Almacelles, l'oficina comarcal, no es tanqui. Per ja està. En quina comissió has comentat que és per... S'acaba el contracte, per tant el que es fa és reiniciar el procés tal com marca la llei. El tema de la Rambla, doncs, la veritat, ho desconeixo, segurament alguna averia que a vegades passa i pel motiu que sigui, salta i per tant, quan es en dona compte, la policia local ha d'avisar els tècnics perquè l'arreglin i res més a dir. Els diferents forats. Mira, nosaltres per experiència sabem que és complicat, però l'experiència ens diu que si arreglem els forats al mes d'abril, els hem de tornar a arreglar al mes de maig, per raons climatològiques. Això ens ha passat en més d'una anualitat i el que no podem fer és esperar que passi el temps de pluges i després s'arreglen d'una vegada i dura ja tot l'any. De l'altra manera ens veiem obligats a fer-ho de forma més continuada i per tant una despesa que entenem que la necessitem per d'altres temes. De totes maneres, tenim el compromís, en aquest cas, de la regió d'Agricultura, de que a partir del dilluns que ve s'ha d'iniciar, en aquest cas, el tapament no solament d'alguns carrers que s'ha produït arreu de les últimes pluges, a més, si se'n dona compte, ha sigut en aquests dos últims mesos que arreu de les pluges se fan aquests forats. Per tant, a partir del dilluns comencem camins asfaltats i carrer. Sí. Pel que fa a l'entorn del Tossal, nosaltres ja ho mirarem, nosaltres s'ha notificat a tots els que tenen solars que els han de tenir en condicions. El que seria interessant és que en el proper ple ens pogués concretar quin és el solar, perquè el solar a l'entorn del Vilot pot ser bastant gran. Per tant, hem de saber quin solar se parla, saber qui és el titular, per poder, evidentment, fer-li la reclamació si és que pertoca perquè pugui netejar. El compte, la veritat, no ho sé. La veritat, nosaltres aquí, en el seu moment va ser la Generalitat que va col·locar, en aquest cas, el pla parcial aquest en qüestió. Ara sembla que això, no sé, per tant, no ho sabem, nosaltres també estem a l'espera de veure com acaba. Per tant, si es desenvolupa o no, tampoc ho sabem. I per tant, de moment, hi ha la resolució i nosaltres aquí ni entrem ni sortim. En tot cas, és un tema de que si és d'una manera o si és d'una altra, per tant, no entrem ni sortim. Pel tema de l'ARP, nosaltres hem fet tots els passos que havíem de fer. De fet, senyor Torres, aquestes oficines tant al Carràs com al Maceixa s'hagués tingut tancat segons el govern de la Generalitat ja fa més d'un any i potser fins i tot dos, quan se van tancar totes les existents a Catalunya. I se van deixar precisament aquestes dues, entre altres coses, per la pressió, en aquest cas pel que fa al Maceixa, per la pressió que exercíem des del mateix Ajuntament pel seu manteniment.
L'argument en aquest cas de la Generalitat és que ja tot se fa de forma intel·ligent, no? Que diuen ara, no? De forma, en aquest cas, informàtica, i per tant considerem que l'han de tancar. Bé, si demà el Parlament de Catalunya aprovés la proposta, doncs nosaltres encantat de la vida. Que la rebutgen? Doncs mira, nosaltres hem fet tot el que hem pogut, l'hem allargat tot el temps que hem pogut o hem sabut, i evidentment allargant-la, fent-se càrrec a l'Ajuntament de totes les despeses. Vull dir, la condició perquè l'allarguessin sense terminis de tancament en aquell moment és que nosaltres paguéssim tot. Vull dir que l'Ajuntament pagués la llum, l'Ajuntament pagués absolutament tot, fins i tot, com aquell que diu, les mateixes fotocòpies. Però ho van fer de bon grat perquè entenem que és un servei que s'havia de donar. Bé, ara han arribat al punt final, diuen que això s'ha acabat, ho tanquen i punt. Bé, ho lamentem, i nosaltres, evidentment, i així li vam manifestar al conseller, que no ho veiem correcte que es pogués tancar tant aquesta com la d'Alcarràs pel moviment, en aquest cas, boví, més concretament, ja que el que és el porcí ja té un altre sistema informàtic que... Però bé, escolta, si s'aprova nosaltres estarem encantats. Bé, el punt número 7 seria, en aquest cas, el sorteig públic per a la designació de meses electorals. Per tant, aquest punt no el desenvoluparem aquí en el ple, sinó que els regidors se traslladaran un momentet a l'Ajuntament per poder fer la votació. Senyor Torres, ara el secretari passarà les preguntes que va fer el ple anterior per contestades i, per tant, aixequem la sessió.